Domini aclaparador del Sabadell en la lluita pel tercer i quart lloc. Les noies de David Palma van guanyar còmodament contra el 6 Roma per 5 gols a 11 i aconsegueixen emportar-se d'aquesta manera el bronze al trofeu Lent femení de Waterpolo. Les de Sabadell van ser molt superiors a les italianes, gràcies a una gran actuació de les boies Marina Cordobés i Martje Keuling amb 3 gols cadascuna. El primer quart va estar igualat. Les sabadellenques van marxar amb només un gol d'avantatge al marcador, 1-2. A mesura que va anar avançant el partit, però l'Astralpool va apretar l'accelerador. El 2-5 tancava el resultat al descans. I a la represa, la distància al marcador es continuava eixamplant. 3-7 al tercer quart i 5-11 definitiu en un partit on les italianes no van aconseguir apropar-se en cap moment. Després de caure el dissabte contra el Kinev Kirishi Rus, el Sabadell repeteix el tercer lloc que ja va aconseguir l'any 2004 en la seva primera participació en aquesta competició. Les russes van imposar el Mataró a la final i són les vigents campiones d'aquesta competició europea.